fet, el que vam començar és a posar-nos a treballar de veritat. Fins ara el que havíem fet era posar els fonaments perquè comencés, diríem, el projecte a posar-se en marxa, però el que vam fer va ser començar a organitzar-nos. Esperem que el dia 19 tinguem totes les coses a punt i que realment la consulta es pugui celebrar. La pregunta probablement serà aquesta, tot i que estem a expenses del que es faci a nivell nacional, ja que valorem que és molt important que les coses, a ser possible, es facin conjuntament amb tot el que es faci a la resta del país. La plataforma no hi ha representat cap partit ni cap entitat. La plataforma, a partir d'ara, només, diríem, una cosa és que s'hi adhereixin, que hi donguin suport entitats, partits i tothom qui vulgui, però a nivell real, qui forma part de totes les comissions i subcomissions són persones a tall individual, sense cap mena de representativitat ni política, ni social, ni res, unipersonal, pura i simplement, i prescindint d'allà on venen, de si venen d'una entitat o venen d'un partit, perquè és l'única manera que es pugui treballar amb garanties d'èxit. No metre ni l'Ajuntament, ni l'alcalde, ni els regidors amb problemes que només farien que destorbar-nos. És a dir, si nosaltres el que busquem és d'alguna manera que totes les persones de Sant Cugat, independentment d'allà on vinguin o del càrrec que tinguin, donguin suport a la consulta, vol dir que si l'Ajuntament aprova una moció en la que encoratja els santcugatencs que han tingut l'iniciativa de fer la consulta, bàsicament, això és el més important. Diríem, no hi ha de donar suport logístic, no hi ha de donar cap mena de suport que pugui comprometre a l'Ajuntament. Ara, el que sí que demanem és als regidors, a l'alcalde, a les persones, als partits polítics, de les entitats d'arreu, que a nivell personal, diríem, sí que treballin tant com puguin perquè la consulta es pugui realitzar amb èxit. De què el que volem fer és una cosa que en el fons només és que un exercici de la llibertat democràtica, que a més és cert, i això alguns dels que els espanta que fem aquest tipus de consultes a Catalunya diuen que això és una cosa que no té cap mena de resultat pràctic. Certament que això, aquestes consultes no són en absolut vinculants i a nivell pràctic immediat no porten a res. Això ja ho sabem. Precisament per això és pel que, diríem, no té massa sentit que alguns se'ls hi posin els pèls de punta perquè es vol fer una consulta com aquestes.